I ara mateix tenim en Joan. Ei, Joan, com portes aquest tema d'acampada? Mira, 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 mira quina claca. Joan, com ho portes? Doncs una calor tremenda. Fa molta calor, portem moltes hores al sol. No heu anat a la piscina, a Sant Sadurní, no heu fet cap bany? Hem anat a la dutxa. A la dutxa, sí, és més pràctic també. També és més pràctic. Què espereu d'aquesta nit? Quin concert us molaria veure? La pegatina... no sé. Ginestar, no? Sí, Ginestar també. Ah, bueno, bueno. Bueno, passem la pegatina a un altre lloc. Aquí li passem. A veure... què tal, com estàs? Miquel aquí al micròfono. Miquel amb una Sant Miquel. Sense alcohol, Bueno, Miquel, tu d'on te provens? D'Olesa de Bonesvalls o...? Del Vendrell. Del Vendrell? Ostres, doncs aquí falten els Laxambusto, no, una mica? Sí, el Laxambusto o els abús, que diuen que són de Calafell però són de Vendrell, sí. Els abús... I tu, d'aquesta nit, què esperes? No, què espero? Pues no sé, reventar-lo tot a fondo. Al curso de Dami, tío. I disfrutar, i ballar, i suar... Home, la veu a prendre pel cul al concert del Dami, sí. Sí? Bueno, a poc, no? Vale, d'acord. I aquestes hores de calor com les portes, aquests primers dies? La veritat. La veritat és que estan fotudes, fa una calor de collons. Però bueno, què farem, no? No podem amagar el sol. Passem la ona cap a un altre cantó. Qui vol? Júlia, digues, com ho portes? A part que fa bastanta calor, tot i que hem buscat un arbre amb bona ombra, però bueno, que anem fent, que estem aquí 3 dies, haurem d'aguantar alguna manera. Però moltes ganes d'aquesta nit i de les següents. Jo tinc més ganes de demà, toquen discos que m'agraden, però... Com quins? Smoking Souls m'agrada molt. Sí, molt, sí. I ara mateix no ho sé, però és el grup que més m'agrada, que tinc més ganes. Però bueno, que avui ens ho passem bé igual, Ah, una cosa que no he preguntat, és la vostra primera acampada? La meva sí. La meva també. La de tots, em sembla. De tots. Sí, de tots. Ah, mira, ostres, us felicito, perquè sabeu que l'acampada fa 25 anys? Felicitats. Senyora Acampada, senyor Arbre! Mira, passem a la noia de l'arbre, sisplau. Sí, a la noia de l'arbre. Et veig molt ben aposentada. Jo sí, jo bastant bé, la veritat. El teu relax és impressionant, aquí a l'acampada. Tu sol em passes, perquè aquest arbre buena sobre té cobija, Sí, s'està prou bé, la veritat. I què? Què esperes? Que disfrutes? Ja ho teníeu pensat, això de venir preparat? Feia mesos que buscàveu les entrades? Com anava? Jo realment fa 2 setmanes que vaig dir a meus pares que venia, però ja ho tenia pensat des d'abans, la veritat. Bueno, doncs que disfrutis molt. Igualment, No sé si aniràs als concerts o estaràs aquí tota l'estona relaxada. depèn de com vagi tot. Bueno, va, animeu-la, Pistonesa. Bueno, doncs, des d'aquí, aquesta colla passigolla tan maca, passi'm el micro, sisplau. Ai, que no arriba! Ai! Penjat pel fil. Gràcies, Miquel. Bueno! Ai, que et trepitjo, Joan. Bueno, mestre. Bueno, que vagi molt bé, Adéu! Força acampada! Que disfruteu!